La solidaritat jo crec que hauria de ser notícia i que malauradament a vegades no ho és suficient. Els mitjans moltes vegades us haureu fixat que surten conflictes, bàsicament temes de conflicte, i això fa que a vegades ens costi trobar espais per la solució. La solidaritat, jo crec que tots els àmbits acaben sent notícia i l'únic que cal és tenir un esquer, no? En el sentit per poder explicar, per fer noticiable qualsevol fet. Al final és qualsevol fet. En aquest cas, els mitjans de Girona prioritzem que sigui una cosa gironina. Per tant, qualsevol ONG que està fent un projecte, que està treballant, ja de per si hauria de ser noticiable. Després, òbviament, amb matisos, els diaris o les televisions hi dedicarem més espai o menys espai, però en principi qualsevol àmbit és noticiable. En aquest cas, pels gironins, marcat molt perquè siguin ONGs gironines i a partir d'aquí cadascú escolli aquest espai. També és veritat que els mitjans de comunicació vivim molt el dia a dia, no? Sobretot des de que tenim xarxes socials, des de que tenim portals web, llavors posem el focus molt en l'últim minut, en el que està passant. I sí que és veritat que a vegades els temes més relacionats amb la solidaritat, sobretot de llarg recorregut, i que és una solidaritat que no és una campanya concreta per un moment determinat, per una emergència que tothom coneix, ens costa trobar-li aquell espai, aquell temps per poder-li dedicar. El periodisme acaba anant molt per ràfegues. Durant una època recordareu que quan mossegaven els gossos era notícia. Això habitualment a la carrera ens expliquen que mai és notícia. En canvi, durant molts mesos va ser-ho, sobretot per les races perilloses, per tota la normativa que va generar al darrere, i per tant, en aquest cas, per exemple, temàtiques de solidaritat que treballin molt al medi ambient, ara estan en boca de tothom i per tant haurien de tenir un plus respecte a altres ONGs que es poden destinar que destinen els projectes a altres qüestions. En el nostre cas, estem a Girona, jo treballo al diari de Girona, per nosaltres un criteri molt important és el de la proximitat. És a dir, si engeguem una campanya aquí al territori, per nosaltres és més interessant que no pas si és una campanya d'ajuda a no sé quin país llunyà. Si és una campanya d'ajuda a no sé quin país llunyà, també ens en podem fer ressò, però sempre buscant-li el vincle local. També és molt interessant per nosaltres que puguem tenir testimonis, és a dir, que no sigui només un comunicat de premsa que pot tenir tothom, sinó que puguem parlar amb aquella persona, que pugui expressar-nos una visió personal de com viu aquella situació o aquell conflicte o aquell moment en què es troba. Llavors també el tema de l'actualitat, no? Recordem que en el fons són mitjans de comunicació i que, ostres, que està molt bé que si feu un projecte no vol dir que ens l'hagueu de venir a explicar l'endemà ni al cap de 3 dies, però si veniu al cap de 3 mesos ens semblarà que allò ja ens queda molt lluny en el temps. I llavors, finalment, que sigui això, interessant, no? Que jo què sé, que si és una campanya de recollida de fons, això, aportar algun testimoni que ens expliqui el per què, que tingui alguna cosa diferent, perquè al final hi ha 50.000 entitats, 50.000 associacions, 50.000 partits polítics i rebem, no us exagero, 250 correus electrònics al dia amb comunicats de premsa, notes de premsa. Llavors, el vostre ha de destacar amb alguna cosa, perquè al final no donem l'abast ni per espai ni per temps. Llavors, ha de ser alguna cosa que penseu que pugui cridar l'atenció del periodista. Al final estem en un món comunicatiu de per se i per tant segurament el màrqueting entès com venem allò que nosaltres fem, no de vendre un producte, sinó la nostra feina és el que acaba marcant també que un mail quan l'obrim diem, calla, que això és interessant, i que després fem la gestió per trucar, per moure'ns, per dir això és notícia i com ho podem explicar. Després heu de pensar que els mitjans, aquí a Televisió tenim notícies per omplir l'informatiu, tenim entrevistes que van al magazín i tenim les entrevistes informatives. Són tres programes diferents, 3 maneres d'explicar projectes, d'explicar continguts diferents. I el que des de l'ONG ha de fer és pensar què puc fer jo perquè sigui prou interessant. Què vol dir això? Adequar-se a allò que dèiem abans, no? Si ara el medi ambient mou moltes planes, omple molts informatius de ràdio, de televisió,
doncs tot allò que tingui a veure amb aquest àmbit serà més interessant. Tot allò que tingui a veure amb l'àmbit de l'empoderament de les dones segurament tindrà un focus informatiu més gran que si parlem de, no sé, doncs d'altres àmbits. I una cosa que sempre m'agrada destacar quan parlo de comunicació són les persones. O sigui, al final, enviar un mail és una cosa impersonal. Vosaltres amb els projectes que feu sabeu que la relació personal és el que acaba marcant que un projecte sovint us vagi molt bé o no acabi de funcionar com vosaltres creieu, perquè la relació personal doncs, amb la contrapart, amb les persones que us ajuden, en aquest cas si feu projectes a tercers països, és clau per a aquell desenvolupament. Doncs, en el cas de les notícies, en el cas de la noticiabilitat, a vegades les connexions personals són el que són clau. Clar, en televisió necessitem imatges que a més han de ser de vídeo per anar bé i necessitem també declaracions, no? Perquè quedi una peça completa. No? Però això, si ens ho haguéssim preguntat fa tan sols 15 anys, segurament era molt complicat dir això com ho farem, perquè esclar, has de tenir un vídeo, has de poder-t'ho descarregar d'alguna manera, t'ho haig de passar d'alguna manera, i això ho complicava molt, però ara qualsevol aparell, qualsevol mòbil ens grava amb una qualitat suficient per la nostra emissió. Clar, nosaltres al ser diari necessitaríem sobretot imatges, no? A vegades hi ha notícies que estan molt bé però que no tenen imatge, llavors a nosaltres ens costa molt encabir-ho, perquè òbviament si fem un diari només en text no se'l llegiria ningú. Per tant, doncs, si ens feu arribar les vostres imatges, si estan bé, o si ens proposeu, doncs mira, fem tal acte, voleu venir a fer fotografies o us en passem nosaltres, doncs per nosaltres això ens ajuda molt. També us volia comentar que els periodistes són molt pocs, cada vegada som menys i cada cop tenim més feina, no? No és per voler venir a fer pena, però és així. Llavors, que no puguem venir en un acte o que no puguem cobrir allò no vol dir que no ens interessi. Llavors jo recomano que si feu un acte, una proposta, una roda de premsa, el que sigui, i us ve poca gent, és igual, envieu aquell material, nota de premsa, fotografies, talls de veu, si teniu vídeo, o sigui, que envieu tot el material possible als mitjans, perquè moltes vegades us trobareu que potser aquell mitjà no haurà pogut venir, però si el vostre material és de qualitat, si està ben redactat, si és interessant, etc., ho podran publicar. Llavors, si envieu nota de premsa, que hi hagi sempre un telèfon de contacte amb qui puguem parlar nosaltres, perquè a vegades doncs, tens dubtes o quan escrivim una nota de premsa nosaltres com a entitat doncs, podem pensar que allò s'entén perfectament, però quan la rep el periodista doncs, potser li interessarà una cosa diferent o voldrà més ampliació. Per tant, això, telèfon de contacte, imatges i això, una nota de premsa o un dossier que estigui mínimament ben escrit. Penseu que, com us dic, els periodistes són molt pocs i si feu una nota de premsa més o menys ben escrita, quasi us la poden copiar i enganxar a molts llocs, que ja veureu que moltes vegades acaba sent així. Què fan malament les entitats? Jo crec que no és tant anar a mirar què feu malament les ONGs, perquè no en sabeu. Jo crec que és general, és un consell que donaria a qualsevol equip de comunicació, de qualsevol empresa o de qualsevol entitat, sigui solidària o de qualsevol altre tipus. A vegades és pensar que allò que fem no és important, que allò que fem no és notícia, i després hi ha un segon element, que és tenim tanta feina que no pensem en explicar-ho. No? I això segurament des de la coordinadora d'ONGs i la Sònia sovint us fa aquest esforç de dir home, això si tenim aquests elements i podem explicar-ho als mitjans, això serà notícia. I aquest esforç, doncs això a vegades costa. I costa perquè, com en moltes activitats que fem solidàries, és el nostre temps, és els nostres caps de setmana, i això fa que diguis ara no perdré més temps, no? Perquè pensem que és perdre temps poder explicar allò que esteu fent, i que en canvi si es fa aquest esforç doncs jo crec que sí que acaba sortint als mitjans. Les principals dificultats que té la informació relacionada amb els temes solidaris, i no és culpa de les entitats i potser tampoc és culpa dels periodistes, jo crec que hi ha un gran desconeixement entre les dues bandes, no? Moltes vegades per part de les entitats doncs és gent que és voluntària, que té les seves feines, les seves famílies, llavors moltes vegades no pot tenir temps com pot tenir un polític o un comunicador professional d'estar relacionant-se tota l'estona amb els periodistes i poder-hi doncs, tenir un contacte més directe. I pels periodistes el que us comentava el mateix, que com que moltes vegades tenim tantes feines i tants inputs i tantes notícies d'última hora, tampoc tenim
temps com per conèixer les entitats i els seus membres. Llavors jo crec que un primer punt que estaria molt bé i que jo us ho recomano i que a vegades potser us costarà que els periodistes us facin cas, però és igual, insistir, conèixer-nos, no? Si hi ha temps per fer un cafè, doncs fantàstic, ara que ja es poden començar a recuperar una mica, si no parlar per telèfon, però que els periodistes us posin cara, com si diguessin, no? Que sàpiguen qui sou i sobretot que sàpiguen doncs, que us podeu fiar que es poden fiar de vosaltres i del que els hi direu. És a dir, que la informació que els hi passareu doncs, serà interessant, serà fiable, serà veraç, etc. Jo crec que teixir aquesta confiança és un dels primers passos.